Hola, el meu nom és Maria Alcarassà, soc l'agent d'ocupació i desenvolupament local de l'Ajuntament de Montesa i he participat a la 7a edició del programa Especialista Municipal Voluntari que promou el Fons Valencià per la Solidaritat. El projecte va consistir en l'elaboració d'un manual de bones pràctiques en l'activitat turística per contribuir a la problemàtica identificada en els cantons que formen part de la Mancomunitat. L'objectiu general va ser orientar i sensibilitzar als empresaris i treballadors de l'àmbit turístic mitjançant la implementació de bones pràctiques ambientals, econòmico-financeres i socioculturals. Altres objectius específics foren implementar bones pràctiques per contribuir al desenvolupament d'un turisme sostenible, generant l'ús raonable i racional dels recursos ambientals. Fent balanç, he de dir que va ser una experiència molt enriquidora a nivell personal i professional. Cada persona que vaig conèixer allí em va aportar moltíssim. Hem de pensar que estem a un altre país on hi ha diferència horària, hi ha diferent cultura i tot això ens va afavorir i va ser una experiència inolvidable. És la sensació d'estar col·laborant amb un projecte que funciona i que creus en ell. Per tant, anime des d'ací a tothom a formar part del Fons Valencià per la Solidaritat i a participar en el programa d'especialistes municipals voluntaris.